La feina de restaurar el moble ha tingut dues parts, diguéssim. Una era recuperar tots els ferros que teníem originals, que estaven molt oxidats, estaven deformats, perquè en el seu moment, quan es van cremar, es van doblar, van caure al terra, i per sort algú els va guardar en caixes i els hem tingut avui, els que quedaven, per poder-los restaurar. Els vaig ben netejar, els vaig escalfar al foc, els hi vaig treure tot l'òxid, fins a aconseguir que el ferro tornés a brillar, que tornés a tenir el color de ferro. Junt amb el fuster, al tenir la fusta, anàvem adaptant que el ferro tornés a agafar les formes originals que tenia. I d'aquesta manera hem recuperat tots els ferros antics, que era potser la meitat del ferro del moble. La resta l'hem tingut que fer nova. Teníem uns elements antics que ja tenien unes formes, una textura, uns colors, i el que hem fet és buscar, fent aquells motllos, fent aquelles peces, donar-li aquella textura i aquell acabat amb cera perquè siguin gairebé clavats als originals. Que quan veiguem el moble sencer, veiguem un tot. Després, potser els entesos podrem saber que aquesta part és nova i aquesta part és antiga. Però quan farem una valoració total veurem un moble com si estiguéssim al 1900. Estem treballant amb les mateixes tècniques que empraven el modernisme. Estem treballant a la fornal, estem treballant a l'enclusa, amb els martells, les tenalles, totes les tècniques són les mateixes. D'aquí ve que ens podem aproximar molt als ferros originals, perquè treballem de la mateixa manera que van treballar els artesans del modernisme. L'ofici de la forja, la seva màxima esplendor la té durant els anys del modernisme. Sempre havia somiat que un dia poder actuar en un moble del modernisme i més potser poder treballar en una obra d'Antoni Gaudí. Poder fer servir aquells ferros, tant l'Antoni Gaudí com els germans Badia, els seus forjadors, van fer a principis del segle XX, per mi és el màxim. Com a forjador crec que arribar aquí és fantàstic i que m'hagin confiat aquesta feina és un plaer molt gran per mi.